Benvinguts a tots i a totes. El convidat que avui ens acompanya és un dels galeristes més coneguts a la ciutat de Sant Cugat. De fet, el motiu de la seva visita no és ben bé la seva feina a la Galeria Canals, la Galeria Canals d'Art a Sant Cugat. Parlem de Josep Canals. Benvingut. Gràcies. És que el motiu de la seva visita és que l'han nomenat aquest dijous passat membre de la Reial Acadèmia de Belles Arts, catalana de Belles Arts de Sant Jordi. És una molt bona notícia, no? Bé, per mi és per descomptat, és d'aquells importants guardons que es donen a la gent del món de la cultura d'aquest país. Formar part de la Reial Acadèmia Catalana de Belles Arts de Sant Jordi és formar part d'una de les institucions històriques de Catalunya, on hi han destacats músics, arquitectes. El Buigas va ser-ho acadèmic fa 15 dies que vaig estar a la seva presa de posició. Aleshores, hi ha gent molt important durant la història de l'art i de la cultura i de les lletres al nostre país des de mitjans del segle XVII. Per tant, estem parlant d'una institució històrica i això crec que és positiu que, com santcugatenc, jo estigui formant part d'aquest, com santcugatenc i com galerista. Vull dir que és un estímul per mi. Senyor Canals, la galeria, de fet, la Reial Acadèmia existeix des del 1775. Suposo que la seva tasca haurà anat evolucionant amb els anys. Exactament, i ara per ara, quina és la tasca que realitza aquesta institució? Quin és l'objectiu de la seva feina? La feina, bàsicament, és nombrar acadèmics, gent que es destaca dintre del panorama musical, literari i de la cultura del país. Jo soc el primer galerista que hi soc, però hi ha músics de la Rocha, etc., reconeguts, hi ha historiadors o crítics d'art com Daniel Gerard Miracle, Arnau Puig, arquitectes com el Buigas, Picasso va ser un dels qui va formar part. Aleshores, és agrupar una sèrie de gent del món de sensibilitats artístiques, amb tota la seva àmplia paraula, del país. I aleshores, a partir d'aquí, investigar, vetllar pel patrimoni. O sigui, penseu que han desaparegut ermites romàniques i algunes no han desaparegut gràcies a la tasca feta per l'Acadèmia. L'Acadèmia està descobrint, està gratant a les bibliografies de determinats arquitectes o historiadors o altra gent que potser només surten dos en el panorama plàstic o el panorama cultural del país, que són els coneguts. En canvi, hi ha altres que tenen importància perquè a part del programa del Plan Cerdà, no només va ser el Cerdà, sinó hi va haver-hi altra gent que va col·laborar i va fer possible aquella Barcelona modernista, aquella Barcelona de canvis que hi ha hagut en el seu moment. En el cas de Gaudí passa igual, no només és Gaudí, sinó que hi ha altres arquitectes. Llavors, una mica la missió és aquesta, d'anar descobrint el que passa en el territori. I en aquest cas, a nivell meu, de Josep Canals, naturalment l'aspecte important és el fet que jo crec molt en el territori. Tot abans passava a la ciutat de Barcelona, la capital de Catalunya. Avui, Sant Cugat, el Vallès, Manresa, Reus, Tortosa, són punts importants de molta activitat també en el món de la cultura. I les xarxes de comunicació socials, internet, YouTube, televisions locals, la cadena de televisions locals, tenen molta importància. Aleshores, el país ja no és la gran capital, sinó que la gran capital és un gran motor, però també el país té una xarxa de comunicació d'autopistes, de trens, etc., que ens permet una comunicació molt ràpida amb tot el que està passant al territori, també en l'aspecte de les arts. I concretament amb el tema de l'art, senyor Canals, suposo que és important que es vagi creant aquesta xarxa, més que res per intentar que cada vegada menys l'art sigui elitista, és a dir, que pugui arribar a tothom, que tothom tingui la porta oberta per accedir a l'art. Bé, tothom té la porta oberta per accedir a l'art. O sigui, tothom, en aquest cas, estem parlant a través d'una televisió. Avui, a la videoinstal·lació, s'està fent moltíssim, els artistes estan fent servir les imatges, les càmeres, per transmetre sensibilitats. Hi ha molta gent que a través d'una entrevista com aquesta o qualsevol cosa, segons l'enfoc o segons les llums, etc., s'està fent un treball també creatiu. Vull dir, les arts arriben a tothom, la música, la dansa, les arts visuals, etc.
Una altra cosa és que hi hagi voluntat de poder entrar en aquestes arts. És com la cuina moderna, diuen aquests grans cuiners que estan sortint en aquests moments i que són part important del nostre panorama, doncs estan donant un prestigi important a la cuina. Però és que, a veure, la cuina, hi ha moltes masies per tot el país que estan en aquests moments fent la calçotada o que estan en aquests moments fent la carn a la brasa. Això també és positiu, perquè s'ha fet diferent de com es feia abans. Però ha d'haver una voluntat social de poder-hi entrar. Si la gent hi vol entrar en el món de la cultura, hi pot entrar llegint poesia, visitant galeries d'art, anant a museus, escoltant música, anant a recitals. O sigui, popularitzar el món de la cultura vol dir que és un mateix que tindrà sensibilitat d'agafar un diari, de llegir, de participar-hi. No es pot demanar entra en el món de la cultura, no, ja entraràs. És com, repeteixo, en el món dels restaurants selectes que s'estan posant cada dia més de moda, hi ha gent que va entrant a poc. Llavors creu que potser es consumeix prou art al món, al país, a Catalunya, aquí a Sant Cugat? Es consumeix prou art? L'art, estem parlant precisament a Sant Cugat, l'art forma part de la nostra història. La història de la humanitat no s'entendria sense el món de l'art, de les arts visuals. Agafem les coves d'Altamira, i allà trobem un bruixot que feia aprofitant les pedres, feia uns traços i allà demostra la vitalitat d'aquell moment artísticament. Llavors ens ve, doncs, no sé, els grecs, ens ve l'art romànic, que és un exponent, el tenim en el nostre Reial Monestir de Sant Cugat, una de les joies magnífiques, extraordinàries, que és el seu claustre. Penseu que dels 84.000 habitants que tenim a Sant Cugat i de la quantitat enorme de gent que tenim a tota la comarca del Vallès, molts encara no coneixen la meravella del claustre que tenim, que és el nostre Reial Monestir. El claustre que tenim en el Reial Monestir és un dels claustres més importants de l'art romànic, que està molt ben conservat i que molta gent no el coneix. Bé, això està obert. Això es pot participar. La gent que, per exemple, opina que la cultura és massa cara, que, per exemple, les entrades per anar als concerts, les entrades per anar als museus, per accedir a aquesta cultura, a les arts, és massa cara, vostè tomba aquesta afirmació i no ho pensa així, no? Escolta, la cultura no és cara. Ara mateix hi ha la famosa llei CINDE que s'està debatent. Escolteu, un ordenador avui ens porta a casa l'última música, les últimes tendències, les últimes pel·lícules, les últimes obres d'art que s'estan fent en qualsevol part del món, a través d'un telèfon mòbil també veiem aquests aspectes. Llavors, avui més que mai, la cultura està a l'abast de tothom. Una pantalla, repeteixo, d'ordenador, tenim tot el que és cultura en totes les seves àmplies ventall, des de la música, dansa, arts visuals, etc., que s'està fent aquí i a fora. Per tant, això no és car. Què és car? Home, comprar un quadre. Escolteu, si agafem un quadre d'un artista jove com la Neus Colet que tenim a Sant Cugat, tenim peces de 150 euros. I, a més, les galeries com la nostra, amb un sol euro cada dia permetem que la gent pugui comprar una obra d'art, que és el preu d'un cafè, més petit d'un cafè, €1 al dia. Aleshores, hi ha gent que va comprant llibres, hi ha gent que compra discos, hi ha gent que va al cinema, vull dir, hi ha uns espectacles determinats que són cars, o passa en teatre, en cinema, etc. Però, a veure, als museus hi ha molts museus que són gratuïts, des de qualsevol estil. Donant una volta per Sant Cugat, o per qualsevol ciutat del Vallès, ens trobarem que hi ha edificis modernistes, que hi ha edificis de primers de segle. Bé, això es coneixo. Llavors coneixes la història del teu poble, de la història de Rubí, la història de Cerdanyola, la història de Sabadell, de Terrassa, de tota la comarca del Vallès. Hi ha aspectes modernistes importants. Hi ha el camp també és una expressió hi ha uns ocells, hi ha unes arbres, tot això és cultura. I l'arbre a vegades tothom diu, són arbres. Ei, cuidado, no és el mateix un pi que un xiprer, que un altre, que una alzina, no? Aleshores, doncs bé, no, això és cultura. I això, la cultura és una formació pròpia de cada un d'intentar entrar en aquest món cultural. I si un entra a conèixer, doncs, les diferents classes d'ocells que hi ha o de vegetació, també pot entrar en el món de les arts visuals, que és més difícil, perquè, esclar, costa moltíssim. Però, a veure, l'estètica de la presentadora d'aquest programa... Home, no parlarem de l'estètica. És l'estètica que és d'aquest moment.
Vull dir, aquest programa es veu dintre de 20 anys, com alguns programes de la filmoteca d'aquesta casa. I tots riem. Exactament, perquè veurem que el vestit, la forma de comportar-se, tot és diferent. I això doncs, és l'estètica del seu moment. Les modes van canviant encara que no ens en donem compte. I aquesta és una realitat. Senyor Canals, vostè com a propietari d'una galeria aquí a Sant Cugat suposo que deu estar molt al corrent de la realitat de si es consumeix o no es consumeix art, si la gent entra o no a les seves galeries, gent jove. Què pensa del paper de l'administració? Bé, el paper de l'administració, en el cas de les arts visuals, ha sigut molt negatiu, o vull dir, molt negatiu. No, diríem la paraula exacta, diríem, no ha sigut prou sensible al que està passant a les arts visuals. Mira, una notícia d'aquests últims dies és que la Generalitat ens va reunir les representacions de les diferents galeries de Catalunya, les 4 associacions que hi ha de galeries a Catalunya, i ens van dir que dintre de les famoses retallades, que estan retallant per tot arreu diners, doncs a les galeries d'art, escolta bé, que això és important, a les galeries d'art només tenim un retall del 2%, i el teatre el té el 30%. Per què? Perquè en el teatre es havia donat molta ajuda oficial en els últims anys, que necessita més ajuda, d'acord, però es havia donat molta ajuda oficial i en canvi a les arts visuals que han donat Picasso, Miró, Tàpies, Grau Garriga, la Neus Colet a nivell de Sant Cugat, Martín Carral, gent ferma, doncs no es havia donat aquesta ajuda i no podien sortir a l'exterior. Aleshores s'han donat compte que una de les imatges que tenim a nivell internacional més reconegudes són les arts visuals. I això cal potenciar-ho. Llavors han dit, no, anem a potenciar-ho, retallant el mínim possible, fent servir els mitjans de comunicació que tenim de ràdios públiques i televisions públiques, cadenes de televisions comarcals, i anem a potenciar aquest món de les arts visuals. I que sàpiga un que el mateix que regala un ram de flors que val 50 euros, doncs pot regalar un gravat que també val 50 euros amb un regal. I això és patrimoni del país. El mateix que són els mobles antics, el mateix que són les cases, el mateix que aquests objectes que una guarda en aquest cas. Llavors, aquí és un camí a fer. Com comença la seva història amb l'art? Mira, la meva història en l'art és un enamorament. És enamorar-se del món de l'art i d'aquest aspecte. Penseu que la història de l'art sempre, o la història personal, sempre comença com jo et podria preguntar a tu, com comença la teva relació, la teva estimació al món de la paraula, al món de la imatge? Doncs perquè un dia t'has sents aficionada, perquè mentre estàs estudiant, quan tens 12, 10 anys, 8, ja t'agrada dibuixar, t'agrada pintar, i llavors a casa et diu, no, sembla que tinc aptituds. I vas amb algun professor i et diu, no, escolta'm, tu serveixes per aquest tema. Doncs escolta'm, per què no fas periodisme, per què tal? I llavors et vas posant, llavors entres a l'escola d'Arts i Oficis, després vas a la universitat a fer la Facultat de Belles Arts de Barcelona, i allò t'engresca, i t'engresca perquè vas descobrint la bellesa que té el món de l'art aquí, a fora, els diferents estils. Estem parlant de l'art romànic de Sant Cugat. L'art romànic de Sant Cugat només és la part del Mediterrani, és la part des dels Pirineus fins quasi a València. Després ja tindríem tota la part més mossada dels àrabs, diguéssim, o altres parts. Aleshores, vull dir, hi ha estils que són d'un territori concret. Aleshores, esclar, això t'anima, t'engresca, i per descomptat a mi m'engresquen aquestes pedres grogues, fortes, que tenim del romànic en la comarca del Vallès. Terrassa, amb les seves iglesias, a Rubí, a Sant Cugat. Vull dir, en aquests moments s'estan descobrint la importància que té la Serra de Collserola, els nostres camps, les nostres masies, com arrel i com força del nostre camp i del nostre entorn. Bé, aquest és una mica el Vallès que estem entre tots fent, però és aquest Vallès artístic. I aquí sí que és un valor artístic, perquè llavors anem a altres ciutats o a altres països i veiem que es conserva això. I aquí és on s'ha de conservar. Aquí sí que l'administració té que evitar que aquestes masies que estan perdudes pel territori, que estan caient, doncs s'intentin, encara que sigui a través de fer-hi un restaurant o fer-hi una casa de colònies, que no morin, no? Que no morin, que siguin vives. I això és patrimoni, conservar el patrimoni arquitectònic. Llavors hi ha el patrimoni artístic, que amb artistes en el Vallès som una terra creadora. I això és el que li anava a dir, com a membre de la Real Acadèmia Catalana de Belles Arts, i sent el primer santcugatenc que hi forma part, jo suposo que aprofitarà per promocionar l'art de Sant Cugat, no? O de la comarca. Bé, aquesta és la missió bàsica, o sigui, a més jo intentaré que no quedi tot massa centrat a la capital del país, Barcelona, sinó que sigui Catalunya en aquests moments, que ho tinc claríssim. Catalunya és una xarxa en aquests moments molt atractiva a nivell artístic. Penseu que la crisi el que està fent és que molta gent els dissabtes, diumenges, surt a passejar.
Doncs si hi ha galeries obertes, pots entrar gratuïtament, no cal que compris. És una forma de tindre contacte amb la cultura del teu temps. Pots entrar a museus, pots entrar a esglésies, a monestirs, a masies, i descobrir tot aquest encant que té aquest aspecte. Llavors, això és una de les missions que jo m'he proposat dintre de l'acadèmia, d'intentar posar el meu granet de sorra perquè es descobreixi que el país té un patrimoni molt engrescador i que podem trobar pintures murals, podem trobar, a vegades, sota un arbre dels nostres comarca del Vallès, podem llegir una poesia de la Marta Pessarrodona, per exemple, una de les nostres artistes vallesanes representatives i que ara li acaben de donar. I que, de fet, la setmana passada va estar aquí en el plató també de l'entrevista explicant-nos aquesta nominació. I és una d'aquelles donasses que tenim al Vallès i una d'aquelles dones importants de Catalunya. I això és un orgull que sigui una dona de Terrassa que visqui al Mirasol més alt, en el terme municipal de Sant Cugat, i que creï una obra punyent i engrescadora com fa ella. Parlant d'engrescar la gent a que pugui participar i a viure, a conèixer aquesta cultura, doncs precisament aquí a Sant Cugat tenim iniciatives bones. La nit de les galeries, el proper 5 de juny, si no m'equivoco, la nit de l'art. Són iniciatives que són prou bones precisament per agafar l'art i que surti al carrer, no? Bé, són iniciatives importants que s'estan fent en el país. A Sant Cugat, a Sant Cugat i en altres ciutats de Catalunya, sí. S'han fet unes nits obertes, com per exemple a Barcelona s'ha fet la nit blanca, que és una iniciativa europea. A mitjans del mes de maig tindrem la nit dels museus d'Europa, que tots els museus, més de 2.000 museus d'Europa, obren les seves portes d'una forma lúdica, perquè per la nit, que és una màgia, la nit té una màgia sempre també, doncs la gent participi visitant els museus. I una mica més tard, concretament el primer dissabte del mes de juny, quan a Catalunya té més galeries obertes, que hi ha les galeries dels que estem en ciutats petites o la ciutat de Barcelona, i les galeries que estan repartides pel territori a nivell turístic, obren les seves portes, tenim la festa de l'art a les galeries. I és això, una tarda-nit que s'obre a tot el territori. A Sant Cugat espero que tingui una repercussió important, però és a nivell professional. Volem que les galeries aquell dia, és això que comentàvem en l'entrevista. Treure l'art al carrer. Exactament, que el públic hi entri, que participi i a més ho fem obrint a la videoinstal·lació, a la dansa, a la música, al mim, al circ, que les altres arts entren també en aquest espai que a vegades sembla que és un espai tancat d'una galeria d'art. Descobrint els pintors, descobrint tota aquesta poètica, tota aquesta dansa, tota aquesta meravella que és l'art en si. I això pot ser molt atractiu, i això és un dissabte, que és el primer dissabte del mes de juny, passades ja les eleccions, i per tant les noves alcaldesses i alcaldes del país podran aprofitar per difondre. Penseu que l'any passat vàrem ser unes 80 galeries a nivell de territori. A Sant Cugat té una força popular important, però, repeteixo, en aquest cas s'està enfocant molt només a nivell de galeries professionals, que és els que estem patint autènticament el problema de la crisi i el que necessitem apropar a l'art a l'espectador. Doncs, senyor Canals, i amb això ja acabarem. Aquest proper diumenge se celebren els Premis Ciutat Sant Cugat 2011 al Teatre Auditori, si no m'equivoco. Vostè n'és jurat, no?, dels premis? Sí, per primera vegada soc jurat dels premis. Aleshores, són uns premis que em semblen molt interessants. Són uns premis que va instituir Ramon Grau, d'un mitjà de comunicació de Sant Cugat, del Tot Sant Cugat, i aleshores eren uns premis que eren privats. Llavors l'Ajuntament, al cap d'uns anys, se'ls va fer públics, se'ls va fer com els premis de la ciutat de Sant Cugat, i esclar, són un premi oficial que la ciutat de Sant Cugat otorga a una sèrie de gent que es dona a la ciutadania que s'ha destacat durant aquest any. Uns premis que jo vaig qüestionar com a membre del jurat, perquè hi ha aspectes que a mi que he votat i he fet una votació en aquest any, però crec que aquests premis, el mateix que van vindre des d'una iniciativa privada i es donaven d'una forma determinada, van passar a l'administració i es fa una convocatòria que cada un que vol participar-hi hi participa, però és ell. Per exemple, si jo vull ser a Sant Cuatenc de l'any proper, em faig un escrit, em presento, busco 25 o 30 amics que em signin i em presento, i llavors hi ha un jurat que em diu si puc ser-ho o no puc ser-ho. Bé, això
a mi em sembla correcta, però fins a cert punt. Per què? Perquè, per exemple, hi ha el Ramon Pros, president fins ara de l'Ateneu Santcugatenc, lluitador des que tenia 14 anys, que es mereixia ser Santcugatenc de l'any enguany. Per la tasca desenvolupada des dels 14 anys fins avui. Ha portat un Ateneu amb un nivell altíssim, amb activitats que ara l'Ateneu té dificultats, però en sortirà. I l'ha portat amb un nivell molt important. I ha estès la idea d'Ateneu popular també en altres països de Sud-amèrica. Bé, aquest senyor no hi és a la llista, no estava presentat. Per què? Perquè ell no es presenta. I com ell, la Marta Pesarrodona, que acabem de parlar en aquests moments. Aleshores, aquests premis, si són premis de la ciutat de Sant Cugat, són premis que depenen de l'Ajuntament, han de ser uns premis que, a part de que pugui haver-hi qui vulgui presentar-se amb una sèrie de signatures, han de ser vosaltres, els periodistes, que agafeu el tarannà de la ciutat durant un any, de dir qui ha fet una sèrie de tasques determinades, aquell presentar-lo en una llista, que llavors es discuteix, i llavors hi ha un jurat, que dintre d'aquest jurat és qui diu qui té potser més mèrits que l'altre per poder presentar-se o accedir a ser santcugatenc o santcugatenca de l'any. Per exemple, a la ciutat de Barcelona i en altres ciutats el que es fa és nivell de cultura. El nivell cultural s'agafen uns quants membres d'un jurat que té a veure amb el món de la cultura. En el món de l'esport igual, etc. Aquí no, aquí havíem una sèrie de gens del membre del jurat que, esclar, jo no sabia d'esport, poc puc opinar d'esport. I tenia que votar uns esportistes determinats. Bé, no em podia refiar, ni volia refiar-me de mediàticament qui eren. Jo volia veure la seva tasca d'esforç, si tenia que apostar per un determinat element. I llavors hi ha una sèrie de persones que es mereixien el premi. Jo, entre tot, tinc que dir, com a membre del jurat, que estic molt satisfet d'haver format part d'aquest any, pot dir, deixant aquesta qüestió sobre la taula, que vaig deixar-ho, i que espero que l'Ajuntament se'n prengui nota. És com un altre exemple que vaig dir, i segueixo dient, i que serà polèmic, pot ser, però que considero que l'alcaldessa no té que donar cap premi. Estem parlant d'una democràcia. I una democràcia, vull dir, l'alcaldessa té que donar un premi, però no una persona que ella es pensi que és la més adequada, sinó ha de tindre un equip d'assessors. I aquell equip d'assessors, qui és el santcugatenc il·lustre o l'entitat il·lustre que tenim que donar aquest premi? Repeteixo, que agafi els mitjans de comunicació, que agafi els partits polítics, etc. Ara li faig, per exemple, dues propostes, aviam què li semblen. Doncs que els Premis Ciutat Sant Cugat, en comptes de decidir-lo un jurat concret, els decidís la ciutat de Sant Cugat. Què li semblaria aquesta proposta? Malament. Per què? Perquè hi ha una realitat. Jo tinc 60 anys. Estic parlant de que la gent de 50 i tants anys, 60 anys, 70 anys i 80 anys i 90 anys que hi han vius en aquest poble, aquests premis no els té en compte. Per què? Perquè tothom, la majoria de gent que viu a Sant Cugat, fa 40 anys que viu aquí. Fins fa 40 anys érem 20.000, 20 i tants mil habitants. Clar, aleshores resulta que s'estan votant una sèrie de gent, inclús gent que només dorm a Sant Cugat, que es desconeix. Llavors dius, escolta, busquem la realitat de Sant Cugat. Busquem el nou Sant Cugat i el vell Sant Cugat. El vell Sant Cugat, per exemple, que estem parlant del vell Sant Cugat, també el president de la Unió, el senyor Marín, es mereixeria aquest premi, perquè ha sigut moltes vegades president de la Unió, ha salvat la Unió de que fos de creix de subhasta, i això és importantíssim. Vull dir, per una entitat històrica com és la Unió. I qui diu la Unió diu altres entitats. Aleshores, cuidado, no treballem només pensant en els nous, la gent nova que ha vingut els últims anys, que són santcugatencs com els altres. Sinó buscar també un caire més històric, no? Exacte, o més de la ciutat de Sant Cugat. El de Cal Tartaner, el de Cal Candu, el de Cal, etc. Aquests han de sortir a la vista, han de sortir a la realitat de Sant Cugat. Bueno, la proposta ja està feta, ja queda aquí. Sí. Ara qui la vulgui agafar, no? Jo espero que després d'aquests Premis Sant Cugat i amb el nou Ajuntament que sortirà, doncs es faci un replantejament d'aquests premis, que estan ben enfocats, que el premi que se li doni un guardó a un santcugatenc estimula, però repeteixo que han de ser donats, o sigui, s'han d'obrir més a la societat, com estem demanant tots en aquests moments d'internet. Aquesta entrevista la seguiu a través d'internet, a través de la televisió, etc. I ja per acabar, senyor Canals,
això que deia d'obrir més els premis a la ciutat de Sant Cugat, fer-ho al carrer seria una opció, per exemple? És a dir, que tota la ciutadania de manera gratuïta pogués accedir a aquesta gala o a aquesta nit dels Premis Ciutat Sant Cugat? Seria una manera d'apropar més aquests premis a la ciutat? Bé, els premis crec que a nivell de públic estan oberts perquè qui vol pot anar a recollir entrades gratuïtes, per tant, allò que dèiem és voler. Però clar, l'aforo és limitat, no? Sí, però hi ha gent que no hi vol anar-hi. Jo sé que en el dia d'avui encara hi quedaven entrades, vull dir, que a veure, hi ha gent que no hi va, o sigui, que no té interès, o el que sigui, no? Aleshores, el premi ja està obert pel públic que vulgui anar de Sant Cugat, que fora sigui limitat. El premi de que pot haver-hi un premi popular, votat per votació popular, i és en molts llocs, això també és acceptable. Però llavors hi ha aquest premi específic d'aquell esportista o d'aquell estudiós. Per exemple, aquí tenim a Sant Cugat el Pere Villalba, que està fent una tasca extraordinària a la Universitat Alemana sobre el Ramon Llull, i aquest senyor el coneixen només els 4 intel·lectuals que hi han aquí. O el Víctor Alexandre, que és un dels que també es mereixeria un gran premi, i com ells moltíssima gent. Bé, aquests no hi són, ni es presentaran. Bé, doncs ho hem de deixar aquí, que no tenim més temps. Josep Canals, de la Galeria Canals, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat aquests minuts, que vagin molt bé aquests premis i ens tornarem a veure per la ciutat de Sant Cugat. Jo agraïu moltíssim a la Televisió de Sant Cugat la tasca que està fent per aquesta ciutat i espero que això tingui el seu premi en el seu dia. Molt bé, moltíssimes gràcies a vostès també que ens acompanyen i ens segueixen en aquest espai de l'entrevista. Ens tornem a veure. Gràcies.